Cafè del Paddock. Què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més al Cafè del Paddock. Cafè del Paddock molt especial, aquest capítol 6, perquè podríem dir que estem de festa major. I és que aquesta és la gran setmana de l'automobilisme a Catalunya. És la setmana del Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1, que per 32a edició, mare meva, 32 anys ja, ve al circuit de Barcelona-Catalunya. I a més ho fa amb un circuit completament nou, amb un circuit que es vesteix amb les millors gales, com fem quan arriba la festa major, precisament per acollir aquesta prova que tots estem esperant amb molta il·lusió. I a més, amb un clima fantàstic, amb unes perspectives sensacionals. Avui el Cafè del Paddock és molt especial, com us dèiem. Saludem en primer lloc els nostres participants habituals. Maria Serrat, què tal, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Contenta, no? Suposo. Ostres, sí, amb ganes de sentir els cotxes, que jo els sento des de casa. Ah, sí? Ostres. Sí, quan hi ha cotxes al circuit els sento des de casa. O sigui, amb ganes ja de començar a sentir en renou. Doncs això és un privilegi, tant que sí. El Joan pràcticament també els sent. Ara potser no, però a l'època dels V12, des d'on està, Joan, jo crec que des de Sant Cugat pràcticament els senties, no? Sí, això és una gran sort, viure aquí al costat. Al final, en 15-20 minuts estàs al circuit, vull dir que brillant. No, amb ganes de que comenci, i que quasi passi. Jo no recordo que quan estava natiu, potser aquest era el gran premi més que em feia més gràcia i al mateix temps em feia més ganes de que passessi ràpid. Perquè tenia sempre la gent que volia passes, que volia... La gent es pensa que perquè estiguis treballant allà pots ajudar a tothom i pots donar... Que ets l'amo, no? Que és com un party que pots invitar qui vols, no? I sempre quedaves malament amb algú i això donava una mica de neguit, no? En canvi, quan estàs fora de casa, llavors és espírit lliure, no? Mira, això dels passis jo crec que és el malson d'algú que us anem a presentar a continuació i que és un dels nostres convidats especials d'avui. A mi m'agradaria tenir €1 per cada entrada de franc que li han demanat al director general del circuit de Barcelona-Catalunya, Josep Lluís Santamaria. Quants cops t'han demanat una entrada aquestes últimes setmanes? Bon dia a tots. La veritat és que sí, els 2 darrers anys estàvem molt tranquils. Com això estava sense públic, ningú se'n recordava, no? Però ara tothom se'n recorda que hi ha un circuit, que hi ha curses i jo suposo que d'aquí 15 dies tornen a oblidar tots. Però sí que és cert, surten amics, gent totalment desconeguda que s'interessa i gent que potser no ha vist només la Fórmula 1 amb algun fulletó o amb alguna propaganda de la tele. Però realment és això, és el que dèiem, no? Tornar a tenir públic aquí és la millor de les coses que ens pot passar. I tant que sí. N'hi ha que no es conformen amb una entrada, A més, diuen, vull una entrada, vull una gorra, vull una samarreta, vull un selfie. Cap problema, Aquí tenim el conseguidor que ens donarà gorres, samarretes, el que faci falta, i a més de Ferrari. Marc Gené, com estàs? Tu també atabalat o no? Sí, ahir vaig estar al circuit també, vaig veure tots els camions i inclús vaig veure molts mecànics que no m'ho esperava, mecànics que el dilluns ja estan muntant el box, però em refereixo a que no m'ho esperava perquè pensava que era un equip que només muntava el box. I sí, és cert que hi ha un equip que munta els motorhomes, però la part del box, com a mínim a Ferrari, són mecànics que es queden ja a Barcelona tota la setmana i realment, moltíssima feina. Vaig veure el circuit Josep Lluís ja molt avançat, vull dir que hi havia molta més feina en els boxes per part dels equips, òbviament, que gent treballant a la part del circuit. Molt bé. Escolteu, jo ara us demanaria a tots el primer record que teniu del circuit de Barcelona-Catalunya. La vostra primera experiència al circuit, quina va ser? Maria, per exemple, tu. Jo, cursa de MotoGP. El circuit no va ser el meu primer circuit on vaig anar a veure un gran premi, però sí que és del que més records tinc, és el que més, sens dubte, més grans premis he viscut tant com a aficionada. Treballant pràcticament és la meva vida, és la meva infància, la meva adolescència i
i la meva maduresa també al circuit. Primer MotoGP, però també Fórmula 1 des de feia molts anys. Tant, com et dic, personalment com professionalment, els meus millors records. Joan, i tu? El teu primer record. La primera experiència. El primer record del circuit, sí. El primer record són les caminades amb el president en aquell moment del RAC, Sebastià Salvador, pels terrenys, buscant, mirant, i jo anant-li dient, cony, si Pacheco ho ha fet, l'alcalde de Jerez ho ha fet, nosaltres ho podem fer-ho també, vull dir, amb punk, amb moltes coses, vull dir, no sé, jo estava en aquell moment a Ferrari o just estava de Team Manager de Tyrrell, no me'n recordo, era si a finals dels 80 o una cosa així, i me'n recordo tot el treball de molta gent que hi havia, l'arquitecte, la veritat és la il·lusió que en aquell moment s'estava creant i s'estava vivint, sobretot amb aquest gran president del RAC que vam tenir, com a Sebastià Salvador, que va ser l'impulsor del circuit. Vull dir que ell i molta altra gent, però en particular ell, que era el que tenia una veu més forta. Vull dir que diguéssim que aquesta és la primera cosa que em ve al cap. Josep Lluís, el teu primer record del circuit? Doncs és també una mica més tard que el del Joan. El meu és del 28 de juliol del 1991. Va ser quan vam venir aquí a fer els exàmens ja definitius i la formació última per entrar com a voluntaris i oficials aquí en el circuit. I vaig ser la primera vegada que vaig poder rodar amb el cotxe, igual que van fer tots els companys que estaven aquí, pel traçat. Un traçat que encara s'estava acabant. No hi havia les tribunes, no estaven acabades, faltaven encara uns quants mesos pel primer trofeu d'inauguració, que va ser al setembre, i que 15 dies després d'aquesta inauguració ja va ser la Fórmula 1. Jo crec que aquest primer record, la volta al circuit, amb un cotxe que me l'havien entregat feia una setmana, estrenava un Citroën AX, però anava amb caravana i tots fent cas, com hem fet sempre, a poc i coneixent el que era el circuit. Marc, i tu? La primera vegada al circuit, te'n recordes o què? Jo tinc el record d'imatge, és per la televisió, veure les imatges del Cribiller, el Pérez Sala, el meu germà, que van rodar quan el circuit encara estava marcat de terra. Aquesta és la primera imatge. El record meu personal d'una cursa que vaig fer, de fet, un cap de setmana que el meu germà corria amb Audi, ell corria al Campionat d'Espanya de Turismes, que aleshores estava en ple auge, i jo vaig córrer en un campionat que el va crear el Coloni, que es deia Golden FISA, que de fet la vaig guanyar, un campionat menor, no era d'altíssim nivell, però és el primer record que tinc jo com a pilot. Però la imatge aquesta que parlava també el Josep Lluís o el Joan, del circuit no del tot acabat, però ja amb gent important com aquests tres pilots, Pérez Sala, Cribiller i el meu germà, això sí que ho recordo molt per la televisió. Josep Lluís, i el teu? Home, dona'ns el teu primer record. Home, jo una mica com el Joan, no? Jo recordo que quan es va acabar Montjuïc l'any 75, doncs com tots els aficionats catalans em vaig quedar una mica amb un pam de nas, no? I per això, quan es van començar les obres del circuit de Catalunya, ho vam acollir amb tanta il·lusió que amb tota la meva colla que anàvem en moto, anàvem tots sovint com els iaios que van a veure les visites d'obres, aviam com està la línia del metro a l'aeroport, doncs anàvem tot sovint, anàvem al circuit a veure les obres. I tal com explica en Josep Lluís Santamaria, com que hi havia el traçat de terra, diguem-ne que algun dia ens vam colar allà, hi havia uns guardes de seguretat i vam sortir cames, ajudeu-me més d'una vegada, perquè amb les motos alguna mena de dirt track una mica il·legal sí que he de reconèixer que vam fer. Aquest va ser el meu primer record, és un dels meus primers continuats records del circuit de Catalunya, i tant que sí. Va, ho tenim tot preparat per aquesta cursa i abans que res anem a recordar com estan les classificacions dels campionats respectius. Comencem, si us sembla, repassant la classificació del Campionat Mundial de Pilots que lidera Charles Leclerc amb 104 punts. Leclerc, el pilot de Mònaco, ha guanyat 2 de les 5 curses que s'han disputat fins ara. Max Verstappen és segon amb 85 punts, ell ha guanyat les altres 3 restants. Tercera posició per Checo Pérez amb 66, quarta per George Russell amb 59, cinquena primer pilot espanyol classificat Carlos Sainz amb 53. Completen el top 10
Hamilton amb 36, Norris amb 35, Bottas amb 30, Esteban Ocon amb 24, Kevin Magnussen amb 15. I recordem que Fernando Alonso és 16è amb 2 punts al seu caseller. Pel que fa referència al Mundial de Constructors, aquesta és la situació. Lidera Ferrari amb 157 punts, segona posició per Red Bull amb 151, tercera per Mercedes amb 95, quarta per McLaren amb 46, cinquena per Alfa Romeo amb 31, sisena per l'equip Alpine amb 26 i al darrere Alfa Tauri, Haas i Aston Martin. Williams tanca aquesta classificació amb 3 punts. El panorama és fantàstic. Estem, com deia, un comunicat del circuit, i no me l'invento, el tinc justament aquí. Aquest és el dossier que es va presentar dimecres de la setmana passada, la presentació que es va fer al Tibidabo, després en parlarem. Diu, la Fórmula 1 més igualada de tots els temps a terra al circuit. I és veritat, Josep Lluís Santamaria, i per això s'han venut totes, absolutament totes les entrades. Espectacular. Sí, la resposta ha sigut espectacular, com tu dius. Ja quan vam començar la campanya de venda el mes de novembre, ja vam veure que comparativament amb el 19, que era on teníem referència, anàvem molt per sobre i vam arribar a posar el sold out de la quantitat d'entrades que havíem posat a la venda en un principi. Això ens va portar a estudiar la possibilitat d'ampliar aforament. Ens vam trobar amb problemes de vagues de transport, subministres, però finalment vam aconseguir fer una nova tribuna a l'entrada de recta i ampliar la que teníem a final de recta. En els darrers dies també hi ha paquets d'entrades que van tornar als operadors i que els estem posant a la venda també. I la veritat és que esperem veure unes tribunes i unes pelús com feia anys que no es veien. Segur que sí. Quins consells donaria, senyor Santamaria, als espectadors que vindran aquest cap de setmana a Montmeló? Perquè, clar, més de 100.000 persones. Justament avui dimecres vostès presentaran el pla, juntament amb el Servei Català del Trànsit, el pla de mobilitat per accedir al circuit, però una vegada allà, quins consells, o abans d'anar-hi, què recomanaria vostè sobretot als espectadors? Primer de tot, planificar molt bé la seva assistència al circuit, venir amb temps. Penseu que qui arribi just de temps corre el risc de no poder entrar i veure les coses a temps. S'ha de planificar molt bé, fer ús del servei públic, de transport públic. S'augmenten les freqüències dels trens de Rodalies. De l'estació de Montmeló a la sortida del poble hi haurà shuttles que aniran fent el transport que anirà passant per totes les portes del circuit. També tindrem diferents punts en els quals la gent podrà agafar aquest shuttle i apropar-se. L'aparcament és limitat. Recordem que encara queden places d'aparcament a la venda. Que s'han de comprar per internet, no? Perquè un cop allà no es poden comprar. Sí, això és una de les coses que amb el tema del Covid sí que ens vam plantejar, que tot el punt de venda d'entrada dels aparcaments fos amb internet i recordar que encara queden aquestes places lliures i que qui no tingui plaça d'aparcament haurà de buscar la vida molt lluny del que sigui el circuit. Necessitem la col·laboració de tothom i els que vinguin, sobretot, temes importants, hidratació. Es preveu un cap de setmana amb unes temperatures força elevades. Crema solar, això són els kits bàsics que hem de portar com a afeccionats. Aigües, cremes i després parasols sense que molestin la visió dels veïns que tindran allà. Jo recomano també uns auriculars, com aquests que porto jo, perquè pugueu escoltar Ràdio Circuit i allà podreu escoltar la locució que, com cada any, faran a través de la megafonia del circuit en Cesc Vila, l'speaker històric del circuit de Barcelona-Catalunya, i Bob Constanduros, que un any més serà l'encarregat de fer la locució internacional. Marc, tu has viscut podis icònics al llarg de la teva vida. La Fórmula 1, a mi m'agrada molt el podi de Monza, aquesta imatge del podi allà volant per sobre de la gent,
Però de tots els podis, segurament el que tu tens més bon record és el de Le Mans, que també vola sobre la gent, no? Ara, el podi del circuit de Catalunya, d'alguna manera, olorarà aquest esperit, no? Sí, és una de les novetats d'aquest any. Hi ha moltes, però aquesta és una de les potser que més es veurà. És més gràfica. És un podi, com dius tu, que vola sobre del circuit, a més amb la forma del circuit, i això fa que quan acaba el Gran Premi, que s'obriran les portes, que la gent podrà anar realment entrant en el circuit, amb la qual els afortunats que estiguin en el podi podran estar molt, molt a prop de la gent, o la gent podrà estar molt a prop dels 3 pilots que estiguin en el podi. Vull dir que sí, és una novetat realment molt encertada i que els pilots ens encanta poder estar tan a prop dels aficionats. És molt important el podi, perquè és un d'aquells elements que dona personalitat a les curses i als circuits. Qui no recorda, per exemple, el podi d'Indianàpolis, el guanyador de les 500 milles bevent el got de llet, o el que dèiem, aquests podis mítics de la Fórmula 1. Josep Lluís Santamaria, què més trobaran diferent els espectadors quan arribin al circuit? Perquè el circuit actualment ha tancat la segona fase de les obres, després vindrà una tercera, quan hagin passat els grans premis, i no sé si passat l'estiu o abans de l'estiu. Bueno, com vam començar ja l'any passat a dir que un nou circuit es posava en marxa, doncs això és el que estem fent. Hem millorat tot el confort en el paddock, hem canviat totes les instal·lacions, hem dotat també per al confort dels equips de nous lavabos, noves dutxes, hem arreglat també els banys, les portes dels garatges del parc que donen al paddock s'han fet més grans. Després, temes de seguretat. Tenim una nova tanca de seguretat amb el que és el pit lane. La curva número 4 s'ha ampliat tota l'escapatòria. I després hi ha canvis que, com deies tu també, el podi és nou. És un podi molt gran, més de 5 metres volant sobre el pit lane. Amb la forma del circuit és el primer circuit que té un podi amb el seu traçat, una idea de la qual estem molt contents, i a més és vermell. I no hi hauria millor forma que estrenar-ho, això ja ho vam parlar l'altre dia també amb el Carlos, ja que és vermell i és el de casa, estaria molt bé fer, sense pressió, això sí. Però també tenim altres pilots de casa, com el Pepe Martí, la Belén García, que per què no? També han d'estrenar aquest podi. I tant que sí. Amb el que són les zones de públic, que tot això serà una mica més complicat que ho puguin veure, però a les zones de públic el que sí que hem fet és, a la part alta, darrere de les tribunes de la tribuna G, la curva 9, per situar-nos, en allà el que hem fet és una zona pels petits, també, que hi haurà activitat també pels més petits de la família que vinguin a veure les curses, i en el moment en què no hi hagi activitat a pista també poden estar disfrutant una mica. La restauració també hem canviat i aquest any tenim 5 nous punts de restauració de la zona. Hem fet una zona de... Quilòmetre zero, Quilòmetre zero. Sí. El tema de la sostenibilitat és molt important i hem volgut mostrar a tothom que vingui la cultura gastronòmica del nostre país. Fet una zona serà la guingueta, la vermuteria, el mercat, amb diferents ofertes i menús que el que estem buscant és, tot i que també hi haurà l'oferta d'hamburgueses i salsitxes amb entrepans i les patates i el refresc, però volíem donar alguna més a les coses. Després tenim la zona de la Pelús jove, una Pelús jove amb uns dinamitzadors en aquella zona. De rècord, no? Pelús jove de rècord. Va ser rècord. Hi havia 2.000 entrades només pel diumenge i aquestes entrades en 4 minuts es van bloquejar totes. És un dels rècords. També amb alguna de les grades, com va ser la del Sainz, aquesta va ser 4 hores, però la veritat és que la gent té ganes de venir al circuit, té ganes de viure la Fórmula 1 un altre cop i compartir experiències amb tots nosaltres. Quan parlaves de les curses on participaran la Belén García, recordem que per primera vegada al circuit tindrem cursa de les W sèries,
L'any passat aquest campionat no va passar per casa nostra, però enguany sí que ho fa, i allà estarà la pilot de l'Ametlla del Vallès i també estarà el Pepe Martí perquè hi haurà curses de la Fórmula 3, on milita el Pepe, en la formació d'Adrián Campos, i de Fórmula 2. I quan s'acabi tot el programa, Josep Lluís, el públic tindrà l'oportunitat d'accedir a la pista, no? Sí, fem portes obertes a la pista, un open track, que el que volem és que puguin compartir l'espai on han estat competint tant els pilots de Fórmula 2, Fórmula 3, W Series i també els de Fórmula 1, que puguin trepitjar, que puguin agafar el que els agrada tant, aquelles boletes de goma, que és un gran record. Jo recordo molts anys que quan es feia això, als Jocs de la Graella la gent seien allà i feia com si estigués posat en el cotxe per prendre la sortida. La veritat és que és una de les formes de premiar també, que puguin tocar l'asfalt del circuit, que és la importància d'aquests dies. Joan, parlàvem ara de la importància, per exemple, del podi de Monza, no? A Monza és tradició aquesta invasió del terreny de joc. Als equips no us agradava gens això, no? Quines prevencions havíeu de prendre i per què? Bueno, Monza era molt perillós, perquè a més és que si el cotxe es quedava tirat al circuit, allò que es quedava sense benzina o un incident o una cosa que podies arribar i no trobaves ni les calcomanies, vull dir, s'havien emportat la carrosseria, s'havien emportat el volant, intentaven arrencar la roda, vull dir, tenien que anar en grup i quasi armats per poder treure la gent, posar el cotxe sobre la grua i portar-lo al pit lane el més ràpid possible. Però bueno, jo crec que és maco i és molt maco quan la gent... Hi ha coses... Aquesta, diguéssim, és la cosa desagradable pels equips. Pels equips, per l'aficionat. Però veure que la gent invadeix el circuit, entra allà, va a tribunes i jo crec que això és preciós. A Austràlia es feia, a tot arreu es feia. De fet, quan era molt jovenet, era el moment que nosaltres intercanviàvem les camises per calés, no? Es traien la camiseta, sí. Dels equips? Dels equips, fins que el senyor Ron Dennis ens va fotre quasi una multa a tots i a partir d'aquell moment ningú podia vendre la camiseta, però vendre camisetes era una forma de fer negoci. També a cada circuit que anaves al món sempre tenies alguna camisa que et sobrava, com que en donen tantes, et sobrava alguna camisa i aquella les posíem al pack. Una vegada a Long Beach vam fer un mercat que els pilots ens van donar el mono, el Niki Lauda ens va donar el mono, el Watson ens va donar el mono, el Cosworth ens va donar pistons, es va donar de tot. I vam fer, no sé si ens va sortir per $1.500 cada membre de l'equip, el que vam guanyar en aquell mercadillo. Això ho va saber el nostre amic i gran jefe, Ron Dennis. I no li havia agradar, no? Home, a més, el nom a la camisa, si t'enganxaven una camisa amb el nom, ja l'havies... No hi havia... Allò de barres encara no existia, però et bordaven el nom i en aquell punt ja, si t'enganxava algú amb el nom d'un altre, ho tenies fet, no? Però ara ho entenc. És maco això que la gent estigui en contacte amb els equips, jo ho trobo essencial i preciós. Sí, ara entenc una vegada a Las Vegas... Com he fet la casa meva, no? Amb quins calis he fet la casa. Sí, no. Una vegada a Las Vegas que vaig veure unes noies que anaven amb una camisa amb el teu nom i ara entenc d'on la van treure. Aquells devien ser gratis, eh? Pues sí, tenia aquesta sensació. No hi ha res gratis en aquesta vida. Això també. Escolteu, que la Fórmula 1 arribi a casa, evidentment, és una grandíssima notícia. El circuit ens ha donat, al llarg de tots aquests anys d'història, moltes satisfaccions, moments que ens hem divertit, moments que hem rigut moltíssim, moments que no ho hem passat tan bé, evidentment. Jo us demanaria la vostra anècdota, un moment concret que diguis ostres, no em puc treure del cap la vegada que em va passar això. Marc, ara començarem per tu. La teva anècdota, quin és el moment allò que tens un record més especial del circuit? Sí, he tingut potser la sort de debutar a la Fórmula 1 en el circuit. Quan dic debutar em refereixo al primer test, ja sigui en Minardi, que va ser a finals del 98, com el meu debut en Ferrari. I el debut de Ferrari, el de Minardi no l'oblido, però el de Ferrari tampoc, perquè el de Ferrari va ser una firma o un acord molt ràpid. Ferrari és una empresa que jo crec que no cal firmar un contracte per considerar que ja estàs treballant amb ells. Jo vaig parlar amb el Jean Todt
ens vam ficar d'acord una miqueta així entre telèfon i un precontracte i ja em van enviar al circuit a provar l'F2004, que és segurament un dels millors Fórmula 1 que s'han fabricat mai, no? Però va ser tot tan precipitat que no van tenir temps de fer-me el mono i em van donar el mono del Schumacher, perquè la meva mida i el Schumacher és bastant semblant. Van tapar el nom, simplement, i recordo perfectament estar en el motorhome de Ferrari, ficar-me el mono, mirar-me al mirall i dir, ostres, el que acabo d'aconseguir, no? Em sentia realment que estava levitant i després entrar dintre del box, veus tot de vermell, puges en el Fórmula 1 i en el volant, ja eren volants digitals, ara són en color, aleshores era només de 2 colors, i quan vaig veure aparèixer el Cavallino en el volant i sortir a pista en el circuit de casa, doncs aquest procés del box, mono, entres en el box, els mecànics, puges en el Ferrari, es veu el Cavallino i surts a pista, és algo que m'ha quedat realment marcat i és un dels moments més bonics que recordo. Marieta, i tu? Aquí, mira que jo sempre intento ser precisa i parlar poc, però aquí ho sento, però és que per mi és impossible triar un moment. Clar. Jo, com et dic, com a aficionada vaig començar a anar allà. Recordo un any que vam anar a veure la Fórmula 1, crec que era el 2001, ens van convidar al box de Ferrari i ens estaven ensenyant el cotxe i va aparèixer Michael Schumacher. Jo en aquell moment quasi moro, o sigui, quasi s'acaba la meva vida, perquè clar, vaig veure el Ferrari, el Schumacher passar pel box, per mi això era el màxim. Després, estudiant periodisme, el meu reportatge va ser al circuit de Catalunya, els 11 entrenaments de Fórmula 1. Quan vaig començar a treballar, el meu primer reportatge publicat al Periódico de Catalunya va ser un reportatge sobre unes tandes al circuit. Ostres, després treballant 1000 anècdotes, treballant amb vosaltres, treballant amb HRT, amb MotoGP, però bueno, el meu ego, pel meu ego el millor moment al circuit de Catalunya va ser pujar al podi de la Fórmula 1, el 2015, 25 aniversari del circuit, i fer les entrevistes al podi de la Fórmula 1. Ostres, això és un dels millors moments de la meva vida. O sigui, ja no només relacionades amb el motoresport, sinó personalment de la meva vida, va ser el més brutal, pujant allí amb els 3 pilots del podi i fer les entrevistes, que a més vaig ser la primera dona en fer-ho, perquè fins a llavors cap dona ho havia fet en solitari, ho havien fet en parella, una noia i un noi, però jo vaig ser la primera dona en fer-ho. Bueno, ja et dic, això... Va ser brillant. Va ser brillant, i tant que sí. Gràcies. Estàvem tots allà emocionats per tu. Però jo dic, encara jo m'emociono. Imagina't, fa 7 anys i encara aquest moment encara m'emociona, imagina't, pujar allí amb els teus ídols, amb la gent que has admirat de tota la vida, professionalment, al circuit de Catalunya, a més, que és com la meva casa, és el meu primer amor al motoresport, no? Això va ser brutal, brutal. I tu, Joan? Suposo que el 94, després del que va passar a Imola, devia ser complicat, no?, anar al circuit, suposo. No, bueno, de fet, van passar moltíssimes coses. De fet, hi ha una anècdota molt important, el 94, no? Veníem de l'accident d'Imola, es van canviar les normes de seguretat, Máximo Soler va treure una regla així de la màniga que va tallar els difusors i va fer un merder. Al circuit se li va demanar fer una xicane així artificial. Bueno, fem la cursa, anàvem endavant i es trenca el canvi i es queda, em sembla, en 2 marxes. El Michael anava davant. Doncs va acabar la cursa segon darrere de Damon Hill, només en 2 marxes, fent parades a boxes, arrencant i sortint. Els italians ni els inglesos s'ho creien. I al final vaig tenir que agafar el pad, fer-li obrir l'ordenador, entrar al Pino Levi i 4 o 5 periodistes molt importants, inglesos, italians, etc., fer-los veure per la telemetria que de veritat només hi havia 2 marxes, la quinta i em sembla que era la segona o una cosa així. I amb això, que va ser ben bé més de la meitat de la cursa, el Michael va acabar segon, acollonant. Aquesta per una part. L'anècdota que em sap més greu, diguéssim, l'any següent, 95, va néixer la meva filla, jo estava a casa. I ja m'havia perdut quasi el naixement del meu fill, perquè bàsicament la meva dona va parir, la vaig deixar allà a l'hospital amb una veïna de casa i me'n vaig anar ràpidament a Mònaco. I aquesta vegada em tocava estar allà, perquè si no el que no entrava a casa era jo després, no? I bàsicament van i fan primer i segon. Per la primera vegada del 95 fem primer i segon
amb en Schumacher i en Herbert. Bueno, aguantar les brometes dels inglesos fent l'humor anglès mai més ben dit, no? Es portes espiga, es portes mala sort, queda't a casa, etc. No vulguis tu el que vaig tenir que posar firmes al Brown i al Pat Simmons, no? Perquè eren els que feien les brometes aquestes. Però vull dir, aviam, de records en el circuit en tinc molts, però aquests dos, dius, em vaig perdre el primer i segon, Johnny Herbert, Michael i Johnny Herbert, i bueno, no me n'empenedeixo, perquè tinc la nena preciosa. I tant, i tant. Però ja et dic que va ser un punt d'aquells que el tinc clavat al cor, no? Una cosa semblant li va passar al Josep Lluís Santamaria, perquè ell ha viscut totes les edicions del Gran Premi tret d'una. És així, no, Josep Lluís? Sí, és cert. I jo va ser l'any següent, el 96. El 96 va néixer Neus, la meva filla gran, i la previsió era que naixés el cap de setmana de la Fórmula 1. I llavors, ja vaig dir que no vindria, que clar, siguent la primera, havia d'estar a casa. Les coses van avançar i va néixer abans, va néixer una setmana i pico abans, i la meva dona va dir, home, ja que ha nascut, podries anar, no? Però amb aquell to de veu que dius, millor que no, perquè si no sempre ho estaríem recordant. De fet, és això, o sigui, dels 32 grans premis que farem aquí, jo he estat present a 31 i l'altre vaig estar patint veient-ho a través del televisor. Molt bé. Josep Lluís, tu en deus tenir també molts. Sí, tinc unes quantes també. Jo de 32 també n'he viscut 31, n'hi va haver-hi una que no hi vaig anar, tot i que em van oferir la possibilitat d'anar-hi, però les condicions no eren les adequades, que va ser, evidentment, el primer any del Covid, no? Jo tinc molts records. Evidentment, això que tu deies de l'ego, no? Mai podré oblidar la volta que vaig poder fer amb Michael Schumacher conduint ell, evidentment, amb un Ferrari al circuit. Aquest va ser és un record extraordinari. He tingut la sort de rodar molts pilots diferents al circuit, però haver-ho fet amb el Michael Schumacher és molt especial, no? No puc oblidar tampoc el moment en què vam descobrir el monument a Ayrton Senna. No puc oblidar la cerimònia de la primera pedra. Abans el Josep Lluís Santamaria feia referència a aquest trofeu d'inauguració, la primera cursa que es va fer, on jo ja vaig fer de speaker. De fet, a les primeres edicions del Gran Premi jo feia de speaker al circuit i anava una mica de bòlit, perquè havia de fer de speaker al circuit, transmetre la cursa per la tele, parlar per la ràdio, era una mica un lío, no? Moltes emocions. Recordo la victòria de Cribiller en el Gran Premi de 500 centímetres cúbics i el famós merder amb les banderes i els himnes aquell any. I recordo la primera edició que va ploure moltíssim, com deia el Joan, amb els pneumàtics dels equips de Fórmula 1 flotant pel paddock, precisament. Ho vaig treure al Telenotícies i el Manel Arroyo, que era el cap de premsa al circuit, em volia matar per haver tret aquesta imatge, no? Però, clar, tenia l'obligació professional de fer-ho. Aquell any, jo recordo que anava vestit de blanc, amb una americana blanca, allò rotllo David Coulter, per entrar en directe al Telenotícies, i vaig tenir un problema amb el cotxe i vaig arribar justíssim de temps. I quan arribo a aparcar al pàrquing, em diuen els del pàrquing, no pots entrar, no pots entrar. Jo, que vaig molt tard. Cop de gas, entro amb el cotxe atravessat, el pàrquing estava ple de fang i de cop i volta el cotxe va fer poc i es va quedar clavat allà. Tot plegat, no vaig poder treure el cotxe, vaig haver de baixar i vaig aparèixer al Telenotícies ple de fang de dalt a baix, això que anava de blanc, i en lloc de fer el Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 semblava que fes una connexió del Dakar, perquè vaig sortir absolutament llardós i ple de fang. I he de dir que el cotxe vaig haver d'estar una setmana per treure d'allà fins que es va eixugar el fang del circuit. Però vaja, en podríem parlar moltíssimes. Està clar que el circuit ens ha permès viure somnis desperts, no? Parlàvem dimecres, Josep Lluís Santamaria, dels somnis a la presentació del Gran Premi a la plaça dels somnis, al Tibidabo. Sí, la veritat és que somnis són els que hem tingut tots. I per mi va ser un somni que s'ha fet realitat. Jo vaig començar, com deia, com a oficial a la pista. Després vaig ser director de curses des del 2002 i vaig tenir la sort de treballar amb en Charlie Whiting a direcció de cursa, jo era el director adjunt.
des del 2002 fins al 2020. Tot això s'ha anat complint i ara està dirigint aquesta empresa, que és el circuit de Catalunya. La veritat és que és una part d'aquest somni. Com diuen a casa, que em deixen jugar amb un slot que tinc aquí i d'unes dimensions impressionants. Com dèiem, dimecres es va presentar el Gran Premi al Tibidabo, a la plaça dels Somnis. Us deixem amb unes imatges del que va ser aquesta presentació. I a l'endemà d'aquesta presentació, la cursa es va presentar a Madrid, en aquest cas al kàrting de Carlos Sainz, on va assistir el mateix pilot. Aquí podem veure una imatge justament de la presència de Carlos Sainz en aquesta presentació davant de molts mitjans. Hi ha moltes ganes de Fórmula 1 al circuit, i tant que sí. Maria, ahir el Miguel Martínez Cueto, que avui no ens pot acompanyar en aquest Cafè del Paddock, em deia: serà un circuit, serà una cursa on veurem una guerra de colors. Jo li vaig dir: per què ho dius, això? I em va fer referència a la marea azul, la marea blava de les èpoques de Fernando Alonso, però és que, Maria, hi haurà una invasió de colors aquest cap de setmana al circuit. Clar, és que llavors tota l'atenció anava centrada en Fernando Alonso i aquesta vegada doncs, tenim també un Carlos Sainz que té una gran oportunitat de coronar-se a casa, davant del seu públic, amb una graderia especial per ell, o sigui, una graderia especial de Carlos Sainz, vermella. També les samarretes per aquest gran premi que han fet especials d'Alpine, segur que veurem també molt vermelles, per això, o sigui, no sé com no els diferenciaríem massa bé. Però sí, I el taronja de Verstappen, dels seguidors de Max Verstappen. La Maria taronja de Verstappen, que també segurament s'acostaran cap aquí, tot i que, no ho sé, sembla ser que hi ha molt aficionat, hi ha menys aficionat internacional, no? Aquest any no sé si el Josep Lluís té més dades sobre això, però que sembla ser que hi ha molt més públic nacional aquest any que en edicions anteriors. Hi ha més públic nacional, però podem controlar la part de tíquets que han comprat directament. Dels que han comprat directament, aquests estan parlant que un 70% són nacionals. Però ens queda tota la part que s'ha venut a través d'agències, que en aquesta no sabem l'origen. I sí que ho farem després, amb les enquestes que es fan quan la gent va arribant al circuit per conèixer la procedència i tenir també una mica l'arc d'on estan venint. Molt bé. Parlem del que ha estat la temporada fins ara. 5 curses, com dèiem. Marc, tu quin balanç faries d'aquesta temporada que lidera Charles Leclerc després d'haver guanyat, com dèiem, 2 de les 5 curses disputades? Quin balanç fas globalment, del que ens està reportant aquest 2022 a la Fórmula 1? Sí, més enllà que Ferrari vagi primer, que podria ser perfectament Red Bull en quant a pilots, la nostra força de moment ha sigut la fiabilitat. Jo crec que Red Bull no tenen més punts en el Mundial de Constructors o Verstappen en el Mundial de Pilots, perquè ell, les 2 curses que no va guanyar, es va retirar. És cert que no les hagués guanyat, perquè quan es va retirar no tenia opcions de victòria, però aquest 0 és el que li penalitza molt a Verstappen. I després, una altra cosa que diria és que està costant molt saber realment o fer prediccions. Per exemple, ahir molt creiem Ferrari que guanyaríem, no vam guanyar, de fet vam tenir dificultats. Aràbia Saudita pensava Red Bull que guanyaria
o en aquest cas més potser Melbourne i va guanyar Ferrari, és a dir, són cotxes tan nous, amb un reglament tan diferent, que encara no tenim molt clar la força de cada un, no? I després hi ha aquest efecte del porpoising, que és un quelcom que està portant realment els enginyers, després potser Joan ens pot parlar més d'aquest efecte, que està fent que alguns cotxes no estiguin encara en el seu 1% optimitzats. Dit això, jo crec que el circuit de Barcelona a Catalunya hauria de ser bo per Ferraris, la meva sensació, hi ha molta curva, el motor és important però fins a un cert punt, aleshores hi portarem millores. Aquest és un gran premi on es parlarà molt a partir de dijous, sobretot, de les evolucions que portarem Ferrari i altres equips també. Joan, tu quin balanç fas de les 5 curses que hem viscut fins a aquest moment? Estàs d'acord amb el que ha dit el Marc? Sí, estic bastant d'acord amb el que diu el Marc. A més, jo crec que és un campionat que està preciós. Vull dir, tenim 2 pilots que són espectaculars, Leclerc i Max. A més, amb una lluita cos a cos que els hem vist en el circuit molt respectable, respecten un a l'altre d'una forma tremenda. No és el mateix lluitar, almenys de moment, amb Leclerc que lluitar amb Hamilton per part de Max, i el mateix, Leclerc lluitant fins a l'últim moment, però sempre deixant l'espai suficient perquè l'altre pilot estigui en pista. Vull dir, estem veient coses molt bones. Un grandíssim treball, i em trec el sombrero del que ha fet Ferrari. Crec que ha fet un cotxe extraordinari i també crec que és gràcies a aquesta estabilitat que fa molt temps que hi havia una manca dintre Ferrari, que quan les coses anaven bé normalment es canviava tot i es treia el cap i posaven un altre cap i tot es tornava a començar. Jo crec que donar-li aquesta seguretat a la gent que està treballant allà, que va creixent a poc, amb tot aquest grup de Bimoto, Rory Byrne, tota la gent que hi ha, la gent de motoristes, etc. Crec que han creat un grup de gent estable, molt vàlids, i que jo crec que aquest any tenen una grandíssima oportunitat de lluitar per al títol i, per què no, emportar-se'l. A més, amb 2 pilots, que tant Carlos com Leclerc ho estan fent. Sabem tots com és Carlos, sabem tots com és Leclerc. Vull dir que 2 pilots tremendos, un equip fort en tots els sentits. Amb estratègia també ho han fet bastant bé. Vull dir que jo crec que és un campionat molt interessant, que falta moltíssimes curses, que la fiabilitat serà la clau de tot això. I fins ara, en aquest moment, jo diria que Ferrari en aquest camp per mi va per endavant, però bueno, queda molt terreny i molt temps i veurem què és el que passarà. Maria, no tens la sensació que aquesta és una temporada diferent? És una temporada especial. No estic dient que sigui millor que la passada, que va ser extraordinària, no ho sé, perquè això tot just acaba de començar, però sí que pinta molt bé i ho estem passant molt bé. Però no tens una mica la sensació que estem assistint a un canvi de cicle? Això que es diu que passa a la Fórmula 1 de tant en tant, no? Que res bo dura més de 5 o 6 anys, en el cas de Mercedes ha durat més, però res dolent dura més d'aquest temps també, no? I no creus que estem assistint allò a un relleu d'alguna manera? Home, evidentment el canvi de normativa i els canvis que hi ha hagut aquesta temporada també fa el reshuffling, que ho agita tot una mica i tirem els daus i a veure una mica què surt, i on comença una mica cadascú una altra vegada, i ho hem vist clarament també amb Mercedes, un equip amb la dominació amb la que han viscut les últimes temporades, que pateix una mica més aquest any, una Ferrari que està fent o que ha fet molt bona feina preparant-se de cara a aquesta temporada i aquests canvis. Crec que el que estem veient també, a diferència d'anys anteriors, que també vam veure un domini brutal de Mercedes d'entrada, i aquest any estem veient una mica tot més equilibrat. Sí que veiem equips que potser estan una mica més endavant, una mica més enrere, però veiem uns equips que estan una mica més equilibrats. Veiem una Red Bull, com bé dèieu, on la fiabilitat ara mateix és el seu punt més feble, i una Ferrari que està sembla molt més segura, molt més fent passos a poc i bona lletra, sembla Ferrari, i en canvi una Red Bull molt ràpida, però amb més problemes de fiabilitat. Un equilibri també molt bo amb els pilots. Veiem un Max Verstappen que està extraordinari, però un Charles Leclerc que està molt bé, un Carlos Sainz que ha començat una mica més fluix, però
que el veus, que es creix també davant de l'adversitat, veiem a un Checo Pérez, que també ho està fent molt bé, vull dir, que estem veient molt més equilibri en tots els sentits, en pilots, en equips, i això ens dona una miqueta més d'alegria, durant les curses una mica més de diversitat, que això també és el que volem. Volem curses emocionants, però també que pugui guanyar diferents pilots, diferents equips i una miqueta més de color. Aquest és el sentiment que vam copsar, per exemple, divendres passat al Village Fórmula 1, que podeu visitar, crec que fins al pròxim dissabte, al Port Vell de Barcelona. Josep Lluís Santamaria, què és exactament el Village? Que crec que tindrà les portes obertes fins dissabte, no? Sí, el Village el tenim obert fins dissabte 21 i és un primer pas, un primer pas, Barcelona i circuit, i és a intentar apropar el circuit a la ciutat i que la ciutat també sigui partícip d'aquests esdeveniments de motor. Tindrem el Village de Fórmula 1 i després l'enllaçarem amb el Village de MotoGP, perquè en 15 dies tenim el segon Gran Premi. En aquest Village que podran trobar? Des de cotxes amb un circuit pels petits de pedals, després hi ha un escalèstric, hi ha un pit stop amb la gent de Montlau, en el qual podran sentar-se dins del vehicle i podran també fer el canvi de rodes. Hi ha l'exposició dels 30 anys del circuit de Barcelona-Catalunya, que l'any passat, al novembre, vam fer, amb aquesta festa de 30 anys, vam inaugurar aquesta exposició. Hi ha records de diferents oficials i personal d'aquí del circuit que estan allà exposats, premis que hem aconseguit al llarg dels anys, i dos vehicles, dos Fórmula 1, l'Arrows del Pedro Martínez de la Rosa i un Ferrari, també, que són els que donen allà caliu de Fórmula 1. I és un primer pas important. La ubicació, Port Vell de Barcelona, tocar a la marina, on estan allà els vaixells, els iots, un lloc de passada de molts turistes. El cap de setmana les xifres han sigut espectaculars, han passat més de 15.000 persones per aquest village. I tenim allà la nostra veu, la veu del circuit, en Cesc Vila, dinamitzant tot el que és l'espai del village. Com bé deies, el divendres el vam inaugurar també amb una taula rodona amb el Joan i el Marc també i amb tu. I jo crec que és una de les coses que hem d'anar fent gran al llarg dels anys. I tant que sí. Parlàvem abans de la implicació de la ciutat. Aquest és un primer pas. N'han de venir molts més, evidentment. Us heu quedat amb ganes de veure aquest Village? Primer consell, aneu-hi, és totalment gratuït. Fins dissabte. Jo us recomano que, per exemple, si no hi heu anat ja, doncs dijous, quan torneu de la visita al Pit Lane, demà, visita que es farà a partir de les 5:30 de la tarda, crec recordar, passeu pel Village del Port Vell, o divendres, després de la primera jornada d'entrenaments, o dissabte, per què no? I diumenge, tots concentrats en la cursa. Si no us hem engrescat prou, ara us engrescarem. Us deixem amb un tastet d'imatges de què és el Village Fórmula 1 que trobeu al Port Vell de Barcelona. When you put your hand in my jacket, I'm thinking so irrational. You flew me international now. And we can spend hours reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house? Under all these lights, I gotta take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. I ara entrem ja a l'anàlisi de les claus de la cursa. Què és el que ens pot donar de sí aquesta sisena cursa del Campionat Mundial de Fórmula 1, aquest Gran Premi d'Espanya que s'ha de fer al circuit. Marc, dissabte, dia crucial, importantíssim, la transcendència de la pole position. En aquest sentit, a Ferrari li han anat molt bé les coses els dissabtes aquesta temporada i en especial a Charles Leclerc. Per què és tan transcendent aquesta jornada d'entrenaments de dissabte, Marc, al circuit? Sí, és cert que inclús en grans premis com l'últim, que no érem els més ràpids el dia de la cursa, vam aconseguir la pole.
i això ens fa pensar que una volta siguem molt bons, i això és quelcom molt important al circuit. El circuit és un circuit, és un traçat on avançar és difícil, es pot avançar. L'any passat, per exemple, va ser una cursa molt emocionant en la qual el Hamilton va avançar en el Verstappen, amb estratègies diferents. El circuit el bo que té és que normalment és entre una i dues parades. Sempre hi ha equips que fan una parada i equips que fan dues parades, no? I això fa que després, al final de cursa, hi hagi avançaments. Però, tot i així, avançar té un punt de dificultat més elevat, amb la qual la classificació és més important. Farà molta calor i si realment et quedes darrere d'un cotxe, els pneumàtics et sobrecalenten perquè perds una mica d'eficiència aerodinàmica, amb la qual la pole aquí és un percentatge una mica més important de l'èxit que després pots tenir el diumenge. Pirelli ha donat a conèixer, evidentment, els compostos que s'utilitzaran i, com acostuma a passar al circuit de Catalunya, Marc, en aquest cas tindrem l'oportunitat de veure en acció el rang dels compostos més durs. Això pot condicionar d'alguna manera els resultats? Són els compostos de l'any passat, el que passa que és cert que aquest any han tingut algunes petites modificacions. Els pneumàtics, per exemple, són de 18 polzades, l'any passat eren de 13. Són els més durs perquè és un circuit molt exigent en els pneumàtics, sobretot el pneumàtic davanter esquerre, i en el box es perden uns 22 segons, amb la qual la gent es perd bastant temps, però la degradació acostuma a ser molt elevada i amb el calor que farà jo crec que hi haurà inclús més degradació. Però és normal, històricament Pirelli en el circuit de Barcelona-Catalunya gairebé sempre porten els pneumàtics més durs. Joan, com arriben tècnicament els equips a aquesta cursa? Hem parlat d'aquests upgrades. Què esperes que puguin portar de nou, per exemple, Ferrari i Red Bull, els dos grans contendents en aquesta cursa? Bueno, el que he sentit per part de Red Bull, a part de lluitar constantment per al pes, que es parla que potser 2-3 quilos encara poden baixar, que això pot representar potser una dècima i mitja. Estan treballant encara amb part del difusor. No el concepte bàsic, sinó amb els splitters, amb els separadors que hi ha per sota. Sembla que Mercedes portarà moltes coses. Es parla que potser tornen els pontons, vull dir, fins i tot s'està parlant d'això. Encara que siguin uns pontons tipus Williams, més petits, diguéssim. Ferrari està parlant-se de bastantes coses. També es parlen dels pontons, es parlen del terra, es parlen de diverses coses. Vull dir, això ho sap Marc més que jo, vull dir que no em posaré en Ferrari perquè ell és el que ho sap. McLaren també està esperant modificacions. Home, aviam, tornem sempre a Barcelona. El Gran Premi d'Espanya sempre ha sigut aquest punt d'inflexió on tothom que venia de fora era la gran evolució. Bé, aquestes evolucions s'han anat passant durant moltes curses, però la gran evolució per tots els equips és aquí. Alfa Romeo també en porta moltes. De fet, estan bastant contents amb els resultats que tenen al túnel de vent i a tot arreu on ha estat estudiant. Ara fa falta que es posi a la pràctica. I Alfa Romeo, que és un cotxe que és molt curt de passos, és un cotxe que pot anar bastant bé aquí a Barcelona. Vull dir, cuidado, que amb botes encara està on fire, no? Vull dir que això és divertit veure el company de Hamilton amb un altre equip, després d'haver-lo fotut fora, amb un altre equip per davant del 7 vegades campió del món. Vull dir, té el seu morbo, com a mínim, no? Vull dir, Norris amb McLaren també esperen portar moltíssimes coses. Vull dir, aviam, cada cursa que passa més s'aprèn d'aquest cotxe i més de les dificultats d'aquest nou reglament, no? Des de conèixer el pneumàtic, que és molt més curtet en quant a banda, que és molt més rígid del que era antigament, que hem passat de llantes de 13 a 18, com deia el Marc. Vull dir, el que és la paret del pneumàtic és molt més estreta. Això fa que el pneumàtic sigui menys flexible, menys amortiguador com era antigament. Tot això és nou per aquest any i no hi ha paperam història per entendre-ho. És nou per tothom, es comença d'una pàgina nova. I això és molt important. Clar, cada cursa que passa, els equips van aprenent més amb com treballar la geometria de suspensió. També l'efecte aerodinàmic. En aquest sentit, el que diem el porpoising, bàsicament és com un rebot. És bàsicament quan els cotxes arriben a una certa velocitat
agafa molta càrrega aeronàmica fins a un punt que potser aquesta càrrega aeronàmica entra en pèrdua perquè es bloqueja l'entrada, diguéssim, de tan baix, i això fa que torni a pujar, torni a baixar, torni a pujar, torni a baixar, i va fent aquest rebot que li diuen porpoising, que, òbviament, això es fa a la màxima velocitat, que és quan tens que frenar també. I en aquest cas, en el cas de Mercedes en particular, que és bastant accentuat, és el que li fa més efecte al Hamilton, que sempre ha sigut un home de grans frenades, no? I si ell ja no pot frenar bé per encarar el revolt, perquè aquesta sensació li dona inseguretat, em sembla molt clar que ell no se la jugui tant com potser Russell, que té molt a demostrar i ell no té res a demostrar, no? Marc, en aquest sentit, amb això que explica el Joan, estic visualitzant ara, de cop i volta he començat a visualitzar imatges del passat, no? Aquella lluita de Mansell amb Prost, era, no? Els dos cotxes igualats perdona? Amb Senna, perdona, de Mansell amb Senna. Sí, tens raó, Joan. Al final de la recta del circuit. Aquí veurem molt porpoising, no? La frenada de la U serà especialment crítica, no? Perquè, clar, és una recta molt llarga, 1.047 metres, alta velocitat, i aquest efecte que comentava el Joan, aquí es pot produir, bàsicament, no? Segurament sí, perquè és un circuit d'alta càrrega i amb alta càrrega el porpoising s'augmenta. També és cert perquè a Miami, l'últim Gran Premi, en vam veure menys. No sé si en vam veure menys perquè els equips ja ho estan solucionant o en vam veure menys perquè era un circuit de mitja càrrega, no era tant d'alta càrrega aerodinàmica, no? Però bueno, és un problema que s'està treballant en solucionar-lo, perquè tot el que tu puguis solucionar del porpoising és molta més prestació i temps per volta. Però serà curiós, perquè jo en els tests invernals era un problema enorme, però enorme, fins al punt que hi havia pilots que havien d'aixecar el peu perquè no veien la pista. Perdien visió? Perdien visió, exacte. Inclús mal de caps, perquè aquests rebots constants era molt incòmode. Mal a l'esquena. Clar. I ara veurem, doncs, els enginyers estic segur que l'han pogut... Jo crec que potser no desapareixerà del tot mai, però segur que estarà molt més minimitzat respecte al mes de febrer. Això que diu el Joan de l'esquena, justament Carlos Sainz ha reconegut que va acabar l'últim Gran Premi, clar que va tenir l'accident que va tenir el divendres, no? Però que va acabar el Gran Premi allò una mica justet des del punt de vista físic. Josep Lluís, parlaves abans, ja que estem amb Carlos Sainz, que tant de bo el Carlos pugui estrenar aquest podi amb l'anhelada primera victòria. Quines són les opcions que veus que poden tenir els pilots espanyols a cara a aquesta cursa, tant Carlos Sainz com el mateix Fernando Alonso? Com ho veus tu? Jo crec que, com ha estat dient el Marc, el circuit és un circuit que li va bé al Ferrari d'aquest any. I jo crec que estaran a les primeres posicions. El nostre desig que seria tenir un podi en el qual estiguessin els dos pilots espanyols i el més alt possible. Fernando, és Fernando, continua tenint, malgrat l'edat que tothom li vol posar anys i que ja no està, continua tenint aquell esperit de lluita, de preparació i tota aquesta experiència. I al Carlos el que li falta és la primera victòria. Jo crec que li falta aquesta primera victòria que sigui la que desencalli tot. Ja li va passar al seu pare, li costava la primera victòria i una vegada va aconseguir la primera victòria, després ja van venir els mundials. Esperem que aquí al circuit de casa sigui aquest punt d'inflexió, de canvi de la tendència i que podem gaudir amb una victòria a casa. Tant de bo que així sigui. Maria, parlava el Joan d'aquests canvis que presumiblement arribaran de manera massiva, no tenen altra opció, per part de Mercedes. Tu creus que Mercedes arribarà a temps de reaccionar aquesta temporada o que han perdut ja el tren? Jo penso en aquesta situació que estan vivint ara Mercedes i la comparo amb un món que tu coneixes extraordinàriament bé perquè hi has treballat a dins també, com és el de MotoGP, la situació que ara està vivint Honda, per exemple, amb un Marc Márquez que està treballant a correcuita per intentar modificar el comportament d'una moto que s'ha fet amb unes directrius molt diferents a les que a ell li agraden pel seu estil de conducció. Passa una mica el mateix amb Mercedes que amb Honda, en aquest sentit? Després d'una hegemonia històrica ara toca passar les magres? Què creus?
A veure, jo personalment, de cara al Gran Premi de Barcelona, és el moment de reacció de Mercedes. Ells també, de fet, ja ho han manifestat, que és un gran premi on ells veuran una mica si aquest concepte de zero side pods és un concepte que val la pena que persegueixin o que segueixin endavant o que tirin enrere i tornin al concepte amb uns, com deia el Joan, no? Amb un side pods potser més tipus T-Pulse de Williams, perquè tenen moltes dates dels entrenaments de pretemporada. És veritat que aquell cotxe també tenia molt porpoising, però com deia bé el Marc, els equips s'han anat adaptant una miqueta, vull dir, aquell concepte pot ser que sigui més vàlid el concepte zero side pods, perquè això exposa molt el terra del cotxe i fa aquest efecte porpoising sigui molt més difícil de controlar. Aquest serà, evidentment, el punt d'inflexió una mica per Mercedes, aquest gran premi, comparar dades, veure si això ho tiren endavant, segueixen amb aquest concepte o tornen enrere. No només ja de cara a aquesta temporada, perquè aquesta temporada jo tampoc els descarto, però sí que no semblen potser que estiguin en una situació com per lluitar pel campionat ara per ara. Ja estem molt a principi de temporada, però ara per ara veiem una Red Bull i una Ferrari que estan molt més endavant. Però de cara també al futur, el 2023 és un concepte a perseguir, a seguir endavant per de cara a l'any que ve o no, no? Doncs això serà clau. El que tu dius de cara de comparar Fórmula 1 MotoGP, doncs és veritat, són situacions molt similars, motos guanyadores o cotxes guanyadors que ara estan patint molt més. A MotoGP potser és una mica diferent, perquè sí que la moto de principi de temporada, tot i el gran canvi que havia fet o que ha fet HRC de cara a aquesta temporada, la moto semblava que funcionava millor. Una moto desenvolupada pel Pol, semblava que anaven molt bé, semblava que anaven molt ràpid, i no ho sé si és una qüestió de que, com l'ha desenvolupat el Pol, arriba el Marc que té un estil de conducció molt diferent i que la moto s'ha desenvolupat fins a aquest moment, s'havien desenvolupat seguint els seus criteris, ara arriba amb una moto que no l'ha desenvolupat ell, que no ha decidit ell el camí i que potser pateix més de cara a adaptar-se i que estan intentant adaptar aquesta moto al seu estil de conducció, amb la qual ni el Marc ni el Pol sembla que se'n surtin, no? Però sembla que a Mercedes potser han anat de pitjor a una miqueta millor, però sense tenir massa clar cap a on van, però a Honda crec que la situació de Honda és absolutament catastròfica ara mateix, o sigui, semblava que havien començat bé i han anat més enrere d'on estaven, no? I llavors sembla una situació molt més complicada de solucionar. Tornem als cotxes. Marc, tenim gent una mica esverada amb el Filming Day que heu fet a Ferrari ara fa pocs dies, crec que a Monza, crec que va ser a Monza precisament, perquè molta gent diu, aquests de Ferrari ens deixaran amb la boca oberta a Montmeló perquè alguna cosa van trobar en aquest Filming Day que està tothom una mica acollonit pensant en el que pugueu portar. Sí? És així, això, o què? Heu trobat alguna cosa bèstia o què? Bueno, el que passa és que el reglament, i aquí podem debatre si és correcte o no, pensa que 23 grans premis i només 6 dies de test de cotxe únic, és a dir, només un únic cotxe, és quelcom realment una mica difícil d'entendre, no? Què vol dir això? Que aquests Filming Day, que són molt pocs, que pots fer només 100 quilòmetres, fa que sí que els utilitzem per fer filmació de sponsors, per exemple, nosaltres en el nostre cas tenim un sponsor que és Kaspersky, que és una empresa russa que teníem imatges amb Kaspersky, ens serveix una mica els equips per fer aquests petits canvis, inclús de vídeos, no? Però no et negaré que s'utilitzen per provar peces noves. I, bueno, doncs sí, hi confiem molt, no et negaré que és... Nosaltres el cotxe pràcticament no l'hem variat respecte a l'inici d'any, hem fet molt poques modificacions i sempre vam començar l'any ja tenint en compte que Barcelona, el circuit de Catalunya, seria on introduiríem aquestes millores. És una filosofia diferent. Red Bull han portat millores tots els grans premis, nosaltres vam preferir entendre el cotxe d'aquest any i portar millores al circuit. Què passa? Doncs que, clar, esperem que realment el que diu la previsió, el que diu la simulació, al final el que mana és el crono. I és molt arriscat portar això directament a divendres. I per això a Monza és on porta aquestes millores. Si et soc sincer, Josep Lluís, no he parlat molt amb els tècnics, ho faré aquesta setmana, però sí, creuem els dits perquè funcionin, perquè és molt important per poder mantenir aquesta lluita amb Red Bull. Joan, vas veure les imatges de Charles Leclerc xafant el cotxe de Niki Lauda al Gran Premi de Fórmula 1 històric aquest diumenge a la Rascàs? S'ha de dir que sembla ser que li va explotar un disc de fre, no? Exacte, vull dir, no... No et va fer molt mal veure allò? Em va fer, més que mal, em va fer de... Home! Però la veritat, si vols que et digui la veritat, em sap més greu per ell, no? Perquè sí,
Pobre tio. Imatge de Leclerc, amb un cotxe com aquell, no? Que el trenquis, ja per això... I amb la maledicció de Mònaco, que ell porta a sobre també. I això que ell és d'allà, a més. Ja és per amagar-te sota l'asfalt, no? Per dir, d'aquí no surto aquest cap de setmana. Vull dir que... Però bueno, aviam, al final va ser l'aleró darrere, que això ho arreglen ràpid i que deuen tindre recanvis i deuen tindre de tot, no? Però és preciós, són preciosos. A més, he vist un vídeo d'ell amb el cotxe de Villeneuve a Fiorano, que és absolutament brillant. És brutal, sí. I veus, i ell mateix explica com eren els pilots abans, no? Quines sensacions tenien els pilots abans. Tu, Marc, segur que n'has portat algun d'aquests, no? I tant. És que la manera de conduir d'ara, la comoditat que... O sigui, ara anem amb Rolls Royce, no? Quasi. Tenim esta música, cendrer i el seient... Aire condicionat. Aire condicionat, no? I ara, en aquell temps anaven amb màniga curta i amb... Bueno, ell t'explica les sensacions, el volant, el canvi, totes aquestes coses, la força que tenies que fer, el predomini del motor, de la roda darrere, si el cotxe girava o no girava, vull dir, totes aquestes coses que bueno, molts de nosaltres hem viscut una part d'aquell temps i és molt maco que els pilots joves d'ara puguin entendre la transició que hi ha hagut en quant a mecànica, tècnica i la part esportiva, diguéssim, de la Fórmula 1 durant el temps, no? Que s'apreci on s'ha arribat fins ara en seguretat i en moltes altres coses, i això només ho poden fer tios com el Max, ell, els tios joves, el Lando Norris, aquesta gent, no? Que puguin agafar un cotxe vell i fer-lo anar com si fos un cotxe d'ara, veient les dificultats que porten. Vull dir, independentment del toc, que crec que és una cosa... Anecdòtica. I perquè s'ha trencat una peça. Vull dir, al fi al cap, si se trenca un disc, poc pots fer, no? I prou va fer de fer un trompo i no anar-se... I no aixafar-lo de morro, clar. I fer-se més malent, no? Vull dir, en aquest sentit, però tot l'altre és preciós. I aquests cotxes, quan giren per Mònaco, que hi ha un gran premi de Mònaco vell, diguéssim, històric, jo se'm cau la bava. I tant que sí. A part que hi ha cotxes que els he vist, els he viscut i aquestes coses. I que hi has treballat. En aquest sentit, em cau la bava. Josep Lluís, per què ens sedueix tant Ferrari? Per què és un concepte, jo diria, és més que un equip, no? És un concepte, no? Per què és tan important Ferrari per la Fórmula 1? Tu què creus? Jo crec que és una família, no? A mi em va marcar molt una cosa que vaig veure en el Museu Ferrari, paraules d'Enzo Ferrari que deia: dona-li un paper amb un infant i et dibuixarà un cotxe. I digue-li que el pinti i el pintarà de vermell. Això és la filosofia, no? O sigui, el cotxe vermell, Ferrari, competició sempre és el que hem portat a la ment, no? I és això, o sigui, al final és la tradició de l'automobilisme. Tothom vol estar en aquesta escuderia. Dels que esteu aquí, doncs la majoria heu estat ja, i la veritat és que no és el mateix, és com diem aquí, no és el mateix anar a un circuit o venir al circuit de Barcelona, Catalunya. Ole! És el mateix, no? No és el mateix estar en una escuderia o estar a Ferrari. I tant que sí, i tant que sí. Jo crec que hi ha una cosa molt important, la constància d'estar en Fórmula 1 sempre. Ferrari no ha deixat mai. Vull dir, pensa que la història de Ferrari podies comparar la història d'Alfa Romeo. Alfa Romeo en un moment determinat era tan o més fort que no existia ni Ferrari, no? L'home Ferrari treballava a Alfa Romeo. Vull dir que se'n va anar d'allà per crear Ferrari. Però la constància que ha tingut Ferrari no l'ha tingut ningú. Ni Mercedes, ni Alfa Romeo, ni cap equip. I llavors jo crec que això ha creat un mite, a part del personatge, les ulleres, el folklore que hi ha darrere tot, les morts, tota una sèrie de coses que han creat aquesta història que és única. I jo l'únic que puc dir és que hi ha 3 iconos a Itàlia, un és la selecció nacional, la Zurra, el Papa i Ferrari,
Aquests són els 3 punts... I no necessàriament per aquest ordre, no? I no per aquest ordre. Aquests 3 punts que a tota Itàlia sempre s'hi agafa, no? Siguis on siguis. A més que els italians estan a tot arreu i no et diré Sant Cugat. Tu diràs. Maria, recordo una frase, estem als 5 últims minuts del programa, una frase de Christian Horner que per mi és bestial, no? Diu, els pilots que corren per Ferrari tenen la pressió de tot un país al darrere. És que és veritat, és això que deia el Joan, no? Tot un país al darrere. Bill Shankel, que era l'entrenador d'un equip anglès, em sembla que del United, quan un futbolista... Hi havia un futbolista que tenia fama de ser molt gandul i que es va fer mal al genoll. I deia, no puc jugar perquè tinc mal al genoll. I el Bill Shankel li va dir, idiota, aquest genoll no és teu, és del Manchester United. Doncs una mica passa això el mateix amb Ferrari, no? Ferrari és del país. És conegut i a més ho veus, la passió amb la que Ferrari, o sigui, la gent de Ferrari viu cada cursa, cada pòdium, cada victòria, cada derrota, cada accident, no? La bandera que es puja a Ferrari cada vegada que es guanya. Hi ha tota una cultura que, com dieu, el capellà. Vull dir, que no és una cosa nova, és una cosa que ja està a la sang, a l'ADN, no? I això comporta, aquesta passió comporta una pressió afegida, però això no és necessàriament una cosa dolenta. Al final la pressió és com tu la gestiones i com tu reacciones davant la pressió. Hi ha pilots que reaccionen potser pitjor, que ho porten potser pitjor, i hi ha pilots que s'ho posen a sobre i ho fan servir com una esperonada, no? També per tirar endavant. Vull dir, això és la pressió, sí, però tot qui no té pressió, no? I tindrà massa pressió Carlos Sainz, Marc, aquest cap de setmana? Estem tots molt pendents d'ell, no? Això pot ser una arma de doble tall? Tu què creus? Pot ser-ho. Jo crec que, per exemple, a Imola no va ser... O sigui, la pressió és positiva perquè et motiva més i treus, ja no et diria dècimes, perquè una dècima és molt difícil, però treus centèsimes d'on siguin, no? Però a vegades pot succeir que tens un bon resultat que després consideres que no és suficient, no? Perquè hi ha l'afició i demanen més de tu. No dic que fos això el que li succeís al Charles, però potser, no? Era un segon lloc o un tercer lloc que era suficientment bo i va considerar, en aquest cas era tercer lloc, em sembla, perquè anava darrere del Checo, i va voler més, no va voler el segon lloc. Amb la qual cosa jo crec que has d'intentar agafar només el que és positiu, que és la motivació, però que això no es converteixi en pressió. El Carlos amb això és molt fred, és un pilot, a més, molt cerebral com el seu pare, i vull pensar que agafarà només la part positiva de la pressió. L'equip realment ells notaran que no és el Gran Premi de casa. Vull dir que això que vam sentir nosaltres a Imola només realment es traslladarà en aquest cas amb el Carlos, però crec que és un dels millors pilots per gestionar-ho. I amb el Fernando també. Marc, tu creus que aquesta pot ser l'última oportunitat de veure Fernando Alonso en un Fórmula 1 al circuit de Catalunya? Prosperarà aquest rumor que diuen que podria desembarcar Aston Martin la temporada entrant? Tu què creus? Crec sincerament que no serà l'últim any. Estic pràcticament segur. És cert que els punts que té no són reals, és a dir, ha tingut mala sort, és cert. Veure l'Alonso 16è en absolut. Jo recordo encara una de les sortides més èpiques en el circuit, que va ser l'any 2010, fent un avançament a 2 Red Bull a la primera curva, amb el primer revolt. Vull dir que és un pilot que ho donarà tot, segur. I l'Alonso encara no es veu fora de la Fórmula 1, ha guanyat títols en el Mundial, encara està en un altíssim nivell, vull dir que no serà... Els finals que hi vagin, per si de cas que hi vagin per si és l'últim any, però estic segur que l'any que ve encara tindrem a Fernando Alonso, sí. Tant de bo. Ara faré trampa, perquè sé la resposta que em donarà i us quedareu flipant. Joan, i pot ser l'última vegada que veiem a Lewis Hamilton en un Fórmula 1 al circuit? Home, no ho sé. Aviam, la veritat és que s'ha cagat ara. No, però jo crec que sí. Jo crec que en aquest moment Hamilton té tantes coses al cap que precisament perquè té tantes coses al cap i perquè ha fet el que tenia que fer, no m'estranya i està molt desil·lusionat. Jo crec que aquest any li està costant. Tot dependrà de com acaba l'any, no? Tot dependrà de què fa Mercedes, si hi ha una reacció per part de l'equip de donar-li una eina que ell torni a disfrutar, perquè en aquest moment ell no està disfrutant.
i si no està disfrutant i ja tenia dubtes d'estar-hi més temps a la Fórmula 1, no m'estranyaria que s'agafés un temps lliure. Mira, doncs aquí està la sensació que té el Joan al voltant del futur. Acabem. Una última pregunta. Maria, Max Verstappen va obtenir la primera victòria a la Fórmula 1 justament a casa, aquí, al circuit de Barcelona-Catalunya. Li agrada al Max Montmeló i els Red Bull. Com poden funcionar aquest cap de setmana? Vam veure l'extraordinària velocitat punta que tenien el Red Bull a Miami i aquí a Montmeló això pot ser un factor transcendent, no? Què penses? Sí, home, crec que arriben molt forts. Crec que de totes les últimes temporades és la temporada que arriben millor, crec, al circuit de Barcelona-Catalunya. Però al final no és com estàs tu, sinó com estan també els altres, no? I evidentment, la velocitat punta ara per ara és el que els dona un avantatge sobre Ferrari. A veure com Ferrari arriba a aquest gran premi, si pot arribar a compensar una mica, doncs amb el pas per curva o el que sigui, pot arribar a compensar una mica aquesta força dels Red Bull. Però sí que el veig bastant fort amb ell i els veig bastant forts els Red Bulls. Veurem què fa també Checo Pérez en aquest escenari, on el desgast dels pneumàtics és fonamental. I ja saben que Checo és un mestre en la gestió de les gomes, precisament. Hem arribat al final d'aquest Cafè del Paddock especial previ al Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 aquest cap de setmana al circuit de Barcelona-Catalunya. Avui, dimecres, es presentarà el dispositiu de mobilitat de cara a aquesta cursa. Demà dijous, recordeu, la visita al pit lane per tots els aficionats que tingueu entrada al Gran Premi i divendres comença l'acció. Dissabte s'acabarà el Village Fórmula 1 al Port Vell de Barcelona, encara teniu opcions per anar-hi. Josep Lluís, transport públic, hidratar-se, previsió, crema solar, que no us passi com a mi, que estic una mica guiri, ja amb aquesta vermellor d'aquest primer cap de setmana. Ens ho passarem fantàsticament, segur que sí, senyor Santamaria. Jo espero que sí. Tornem a gaudir i seran 32 o 31, vaja. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Moltíssimes gràcies, molta sort, Josep Lluís Santamaria, a tu en particular i a tot l'equip del circuit de Barcelona-Catalunya, que també és el nostre equip, perquè som família tots plegats, en definitiva, de cara a aquest Gran Premi. Moltíssimes gràcies, ens veiem ja mateix al circuit de Catalunya, Josep Lluís. Moltes gràcies. Joan, Maria, ens ho passarem tan bé aquest cap de setmana. És fantàstic, això. Ja tinc Mort de ganes. Jo el dissabte me'n vaig al Village amb els nens. Molt bé. Sí. Joan. Jo ja el dijous estic allà, puntual. No sé si el diumenge estaré o el dissabte estaré, perquè a mi no m'agrada. Jo el que vull és arribar, veure la gent que coneixo, informar-me una mica i després tot l'altre, totes aquestes coses, els VIPs i aquestes coses, ho deixo per altra gent. A mi m'agrada després estar a casa i des de casa puc encara enterar-me més coses que no pas estar en el circuit. Però disfrutar, no tinguis cap dubte. Em portaré totes les cremes, pantalons curts, el que faci falta, traje de bany si fa falta. Home, això pot ser un espectacle, sí. Realment, això pot ser un espectacle. Marc! Però amb ganes, amb ganes. I tant que sí. Com teniu a Ferrari, segur que sí. Molta sort, Marc. Molta sort per tota l'escuderia, per Carlos Sainz, per Fernando Alonso, també, evidentment que sí, i que tinguem tots plegats un gran premi el més plàcid possible. Moltes gràcies. I a tots vosaltres, la setmana vinent us esperem una altra vegada aquí, al Cafè del Paddock. No oblideu de subscriure-us al nostre canal aquí a YouTube per estar permanentment informats de les novetats d'aquest programa. Gràcies, ens veiem al circuit, no t'ho perdis. Cafè del Paddock.